Doncs ja tenim aquí el següent directe. Em complau presentar-vos a la Brigitta. Jo donaré el pas perquè es presenti ella perquè té molt a dir i començarem amb totes les preguntes, que en tenim moltes, i em farà molta gràcia poder tenir aquest directe en viu perquè és un plaer tenir a una persona tan important al nostre canal i tenia moltes ganes de parlar amb ella. Doncs si Ai, per vols... favor. Bueno, és que ara m'has deixat, nena. Mira que deixar-me sense paraules a mi. Moltes gràcies. Al revés, molt agraïda i donar-vos les gràcies per aquesta jornada que porteu maratoniana, però és una jornada molt emotiva i de solidaritat. Així que moltes gràcies a vosaltres per comptar amb una servidora i ja ho sabeu, quan hi hagi una cosa benèfica o de donar veu al qui no en té, doncs aquí em teniu. Perfecte. Mira, jo començaré directament amb aquesta pregunta. Els vestits que portes? Jo he vist molts, he vist que tens de tots tipus, també benèfics, per dir-ho d'una manera. On els guardes? Doncs mira, m'encanta que facis aquesta pregunta perquè, a més, just ara, sempre m'agrada, sobretot és molt important, quan vas a un lloc, saber el lloc que vas i què és el que es farà allà, perquè trobo que és molt important. Jo sí que crec que allò que diuen que l'hàbit no fa el monja, doncs jo crec que sí. I jo sempre és una cosa que sempre penso molt on vaig i el que tinc que anar a fer, perquè amb la identitat de gènere, que és molt important, però sobretot l'expressió de gènere, com nosaltres ens mostrem, diem moltes coses. I, bueno, com avui sabia que estaria en directe, avui dissabte amb vosaltres, doncs aquest vestit que porto resulta que és una mica com rotllo Star Trek, és aquella... Ah, no m'havia Mira, vist així. sí, jo sí, i a més és un vestit que l'he estrenat jo i era d'una boutique molt important a Barcelona, que era de la Pepita, al Poble Nou, que ara hi ha una llibreria, i el vaig estrenar perquè malauradament va tancar aquesta boutique, que va ser molt famosa a l'època dels anys 70, 80, i em van regalar aquests vestits, em van dir si els volia, i encara estaven en l'etiqueta. I el trobo que és vintage, que com una servidora també... Bueno, jo sóc clàssica contemporània, no vintage, i per això sempre trio. Llavors vaig pensar, això del gaming.cat, dic que és com un rotllo això de videojoc. Jo m'he pensat que això era una mica com de superheroïna. I la majoria de vestits, com bé dius tu, crec molt en tot el que és un cercle de regenerar, del reciclatge, crec molt en això. Tinc molt vestuari que em faig i em fa una gran amiga meva, amb 78 anys, que té la meva amiga, 78. 78, jo tinc 119, nena, o sigui que és una joveneta, doncs em fa molt vestuari. A part, també vaig molt a molts mercats solidaris i faig molt intercanvi de roba. I veus, la majoria de roba és de quarta mà o de cinquena mà. I després, encara que són una mica frívol, hi ha molta gent que quan es mora la seva àvia o una persona estimada, amb molt de carinyo m'ofereixen. I jo estic encantada de tornar-li a donar vida i ho porto molt de carinyo. O sigui que, nena, el del vestuari, quan vulguis, et deixo que necessitis, perquè tinc per tot. I clar, vull dir, vas a tendes també, a mercats has dit, i Sí, m'imagino que a també... tendes, a tendes poquet, perquè sí que és veritat que no compro res, nens ni nenes, per internet. Crec molt en el comerç just, comerç solidari, comerç de proximitat. No compro res, em sap greu, eh? Bueno, no sap greu, al revés. No entenc que la gent compri per internet roba, igual que menjar, no m'hi entra al cap. I llavors intento, sobretot, és reaprofitar. I jo Mm. també el que faig és intercanviar. I un Bueno, és cop que a les l'any, peces que trobes sí, és que són increïbles molts cops buscant de segona mà, més que inclús en pàgines web. i tant, i tant. A més, són originals i m'agrada saber, com també m'agrada molt la cosa històrica, m'agrada quan vaig a un lloc que és històric, m'agrada tocar aquelles pedres o escoltar el que em diu la natura, penso, qui haurà passat per aquí, quantes vides? Doncs amb el vestuari em passa el mateix. I sobretot la gent que ja no hi és i les famílies han tingut d'allò d'oferir-m'ho, quan m'ho poso molt de carinyo. Del tema, sobretot, eh, clar, o sigui, el vestuari està per actuar, per ballar, també per presentacions de gales, per tant,
què diries que és el que més t'agrada de totes les escenes que has fet? Doncs mira, com cada cosa té el seu què, el meu espectacle, per exemple, el que és autoproduït, Una cita amb la Brigitta, doncs el vestuari està molt mirat perquè és molt important, perquè pensa que també l'espectacle és sempre tot el que faig, com he dit a la meva presentació, sobretot sóc activista social, però al principi tot que dic cupletista, jo reivindico els cuplets catalans perquè, bueno, sóc l'única cupletista viva de l'època. Vaig néixer el 15 d'octubre de 1905 i Déu-n'hi-do. vaig tindre la sort de viure aquell paral·lel daurat. Llavors, en el meu espectacle Una cita amb la Brigitta, a l'últim vestit que trec, que no us diré quin és perquè vull que vingueu, però és molt important i significa molt, perquè dintre de l'espectacle també faig activisme. Però, sobretot, l'espectacle es presta molt, la part de cupletista, als serrells i les lluentons. I les boes, evidentment, no han de faltar. Després, per quan vaig a gales benèfiques, depèn del que sigui, ho customitzo. Fa poc vaig estar presentant el 30 aniversari de Gais Positius, que és una associació que fa 30 anys que estan acompanyant a la gent seropositiva del col·lectiu LGTBIQA+. Doncs em vaig posar un vestit negre, però de gala, maco, i un llaç de la sida ben gros, com si fos de mocador. O sigui, no, en comptes de posar un llaç petitet, vermell, no, vaig voler que fos un llaç ben gran que em tapés fins a la baix de la cintura. I després, la part activista, que tinc un taller que després us explicaré, que explico les sigles LGTBIQA+, sobretot el vaig enfocar a la gent gran, després parlarem, aquell vaig decidir que fos amb la bandera irisada, la bandera de l'Arc de Sant Martí, perquè dintre del taller ho explico, que per gustos, i faig així, els colors. I això és una cosa molt visual. Crec molt en l'expressió de gènere, perquè totes les persones ens mostrem, depèn del dia com estem, i a més ara amb aquesta corrent que hi ha sobretot de la dissidència del moviment queer, que el reivindico molt, que nens, que jo fa poc que he après el que era, vaig tenir que posar al dia, i és una cosa molt, molt interessant. L'expressió de gènere ens diu molt de les persones. O sigui que ara ja sabeu com em vesteixo, com es vesteix una servidora, depèn d'on vagi. I sí que trobo que em fa falta que vosaltres, sobretot la gent jove, us expresseu, però que sapigueu on aneu, perquè és molt important també. Trobo que algunes coses s'han perdut, com el tema de vegades, fa molt, ja sé que a vegades al parlar de vostè diuen, bueno, no cal ser educat parlar de vostè, perquè pots parlar de tu amb educació, no? Però, per exemple, quan alguna persona s'ha mort, sí que trobo faltar, o quan hi ha una cosa important, un event important, un casament, m'agradaria que la gent s'arreglés més. Trobo faltar que la gent s'arregli amb el seu estil, però que s'arregli. Jo reivindico quan veniu al teatre, a mi m'agrada que us arregleu. També ho trobo faltar dintre de l'escenari. Sí, això passa molt, sobretot en obres de teatre les més clàssiques. Sempre m'han dit que en el teatre has d'anar arreglat, mudat. A vegades ho faig i a vegades també, depèn de quina obra, si és més moderna, doncs no tinc el pensament de fer-ho. Aviam, clar, arreglar-se, jo no és allò d'etiqueta i corbata, els senyors, no. Em refereixo com que es noti que us Un heu vestit, arreglat. maquillatge... Sí? Bueno, però que estigueu a gust, perquè el tema de la cosificació no cal, però sí que es noti que aquell dia digueu, mira, em vull arreglar per això, perquè, nens, he vist cada despropòsit, i sobretot el tema de... No, és veritat, el tema de... Clar, jo per edat, a mi se'm mor més gent que em neix. Llavors, clar, nena, doncs, és un lloc de respecte. Llavors, intenteu anar arreglats perquè és un moment d'acompanyament, de dol. Però sobretot al teatre, i també noto dintre de l'escenari, em refereixo a actors o actrius o obres de teatre que a mi m'agradaria que s'arreglessin també en l'escenari. I en el tema del transformisme, que és el meu, trobo faltar també que a vegades que la gent, mira, que vagin netes, com a mínim que vagin netes, i que el vestuari sigui una cosa important, perquè abans li donava molt de valor i la gent ho agraeix. Jo La gent pensava que sabia... sempre ha sigut així, la imatge, passar hores maquillant-se, preparant-se, perquè al final és també un acte, no?, de teatrització, també. Total, i el vestuari, me'n recordo fa molts anys, vaig estar a Berlín visitant cabarets i, clar, vaig veure fa poc un espectacle
Ai, la gent, no, és que això és transgressor, això és modern. Dic, una cosa no treu l'altra. Transgressores som totes i en les circumstàncies que siguin, dic, però vaig veure el vestuari tan brut, cutre i deixat que a mi em va ofendre, perquè pensava, no us heu currat, no us heu treballat. No té res a veure si l'espectacle és bo o no, però treballeu-ho, que nosaltres ho notem. I més en el nostre món és fantasia. El nostre és fantasia i la gent ha de dir, uau, saps? Que es sorprenguin. Perquè jo entenc, hi ha molta corrent ara i veuen un maquillatge espectacular, però si després no l'acompanyes d'un bon espectacle, un bon vocabulari, un bon missatge, una vegada ja has vist el vestuari, després si no passa res, manca això, no? Vaya rotllo que s'ho fot nena, però No, mira, no, no, m'agrada. però és veritat, és veritat. És molt impactant, vull dir, la imatge al principi potser dura com 2 o 3 segons, però després el que ve després, els gestos també, les posicions, el saber també ballar, el saber parlar també, vull dir, són coses que no tenim aquestes eines, nosaltres tampoc. Trobo que és donar-li en el públic, El detall. clar, i a més, que vas a deixar-te anar. Llavors és xulo, és crear aquesta màgia que dona a l'escenari. I quina cosa, parlant de l'escenari, quina cosa recordes especial, tan bona com dolenta d'estar en teatre, de veure el públic, de parlar amb ells, perquè suposo que hi ha molta interacció i més ara que els últims espectacles són de comunicació entre públic i actriu. Bé, és que, mira, tothom, cada persona té un do. També és molt important que això, aquest missatge us arribi. Cada persona tenim un do. I el meu do és la improvisació. Jo tinc el meu espectacle, o els meus tallers, o les gales. Faig coses molt sèries. Estic molt contenta perquè compten amb mi per actes serios, institucionals, de vegades homenatges d'usos, però trenco amb molta educació, trenco una mica, que no sigui un drama la cosa, no? I llavors tinc vivències de moltes coses. Els tallers, per exemple, que després us explicaré també, m'emporto sempre coses molt positives. Els escenaris, doncs, sempre en positiu, perquè has de tindre respecte pel públic. I el públic ha de tenir respecte també pels actors i les actrius, perquè és molt important també això, perquè s'ha de saber on es va. Jo vaig començar a fer tanta cosa, comiats de solters, i al final em trucaven més per comiats de solteres Ai, que de no. solters. I clar, he fet molta cosa, però sempre en positiu, perquè tinc molt de respecte. No aprofito el personatge per abusar de res, no m'agrada abusar i tocar ningú, perquè molta gent peca d'això, aprofitar-se del personatge i fotre-li mal a algú. No se m'ocorriria mai faltar el respecte per qualsevol tema físic, mai, per qualsevol persona que tingui una discapacitat o una diversitat, no se m'ocorriria mai, perquè això ho trobo que és molt fàcil i aquestes bromes poden agradar 2 cops. A la tercera ja et canses. Llavors s'ha de ser respectuós amb el públic perquè així tu també fas que et respectin. No és el mateix que riguin amb tu que se n'enriguin de tu. Bueno, i a més també, després de tot el que hem passat a nivell de enfermetats, bueno, la pandèmia, no anava a dir pandèmia, però sí que ha És sigut com així. un punt per mi que, per exemple, el contacte és una cosa que ara, el donar 2 petons, ha de ser una persona que conegui molt per poder donar la cara i toquetejar-me. Ara directament o dono la mà, que també penso que és una cosa que havíem perdut abans i s'està recuperant, o bé directament saludo amb la mà i ja està. Però és molt important el que has dit perquè, sobretot, hem de primer estimar-nos a nosaltres. Això està claríssim, que és així. Jo vaig aprendre no fa gaire perquè, i no puc canviar el món, que això també ho he après, jo sola no puc canviar el món, crec molt amb el teixit social i amb la comunitat, crec molt amb la comunitat, més que amb el col·lectiu, m'agrada que siguem comunitat, perquè al final és per un bé comú i m'agrada molt, però sí que és veritat que amb lo de la pandèmia hem après a valorar sobretot a la gent que de veritat estimem. I està molt bé això, que es creï aquesta distància, perquè no podem anar regalant petons i no es poden anar regalant abraçades a qui no les valora. No es Això és poden veritat. donar petons per donar. A mi, clar, pensa que jo, clar, jo mateix estic ara no m'agrada ser centralista, però perquè ho entengueu, el barri del Raval, que és un barri multicultural que l'estimo molt, però quan vaig a un altre barri benestant, no diré nom,
doncs noto aquesta frivolitat. Llavors et donen un petó per donar o et donen una mà per donar-la. Que un altre dia parlarem de com es dona la mà, perquè de vegades fa angúnia, més val que no me la dongui. O la mà La mà es suada. dona, es dona la mà, s'apreta la mà i s'aguanta, perquè nena, de vegades, però és molt important no donar per donar, sinó que sigui de carinyo, i això està molt bé que ho fem, això. I clar, tu has parlat de barris. Jo he vist en el teu canal de YouTube que havies obert una mica contingut, també a les xarxes estàs activa, per tant, et consideres també com a creadora de contingut? Doncs mira, jo no Comunicadora? sabia, sí, jo no sabia que ho era, i m'ho ha dit molta gent, perquè clar, tots són anglicismes, i m'agrada que m'ho diguis en català, nena, perquè no m'agraden els anglicismes. No m'agrada, llavors m'agrada, tot i que us felicito, per cert, que no se m'oblidi, gaming.cat, perquè m'heu robat el cor en .cat, però està bé perquè jo entenc que gaming també vol dir moltes més coses, a part de jugar i jugadors, però està bé i us felicito perquè heu posat .cat, perquè mira, una servidora, la meva web és brigitalamour.cat, perquè hem de creure i estimar el nostre, que això és molt important, i defensar la nostra llengua, la nostra cultura, el que us he dit d'estimar-nos. Doncs resulta que no sabia, i sí, soc comunicadora i sobretot també, clar, faig molt de contingut, sí, però no ho sabia, i com ho faig jo sola, em van dir un anglicisme que es diu community manager. Diu, qui és la teva community manager? Dic, el què? Ah, Primera que no sabia. Resulta que és que m'ho faig jo sola, tot, I a més soc molt activa, estic a totes les xarxes, estic a l'X, estic al Blue Sky, estic al TikTok, al YouTube, a l'Instagram, al Facebook, al Messenger, estic en directe, estic a tot arreu. I per fer aquestes coses, clar, m'imagino que hi ha una preparació prèvia, clar, has de pensar en el contingut, has de pensar... O a vegades ve d'improvisació. Què t'he dit, nena? El meu és la improvisació. Llavors, quan m'ho preparo se'm nota tant. No. El meu és la improvisació. Sí que és veritat, el meu espectacle hi ha un guió, hi ha un 70% que és improvisació, però hi ha un 30% que ha de ser guionat, hi ha d'haver tot un ritme, ha d'haver un fil conductor, però el meu és la improvisació. He estat 8 anys treballant a la televisió pública de Barcelona, a BTV, donant veu als veïns i les veïnes dels 73 barris de Barcelona, i jo no tenia guió. Ara no faré una comparació amb un programa de la Tele3, però, clar, en aquell programa que va pels pobles, estan no sé quants guionistes durant una setmana i un mes abans preparant i buscant a la gent. Jo anava tal qual, Els enxampaves. despullada, i em trobava de tot i sense guió. Però ha estat una experiència que m'ha omplert tant, m'ha omplert el cor i m'ha omplert l'ànima amb energia positiva. Alguna coseta que molt puntual negativa, però no, el carinyo de la gent se l'ha de respectar. Sobretot la gent gran, no? Mira, jo a la gent gran li tinc molt de carinyo. Primera que jo hi he passat, ja per edat, jo ja sóc fora de lo normal. Ara em volen investigar això dels ADNs, nena. Com es diu allò de la cadena aquella? Bueno, la cadena de ADN suposo que deu ser... Sí, me volen, això és cromosomes, no sé com es diu, nena, me volen investigar perquè el meu no és normal. Llavors, tota l'altra gent que són més jovenetes, els hi tinc molt de carinyo a la gent gran, perquè, i més aquestes de 80 anys en endavant, van tindre una vida molt dura, van néixer en una època molt fosca, i sobretot els reivindico. Van néixer en una època molt dura de postguerra, de franquisme, i llavors els reivindico molt, i sobretot sempre me'n recordo de totes les persones que ens van precedir, perquè si avui gaudim de llibertat, que vivim en un oasi, doncs és gràcies a tota aquesta gent que va lluitar per aconseguir els nostres drets, les nostres llibertats i canviar lleis. I saps el que estic veient? Un retrocés molt gran, Sí. que les lleis s'han canviat, però les mentalitats costa molt de canviar, i veig que estem tornant enrere. Sobretot les xarxes. És a dir, suposo que hi ha missatges que són més preparats, que deuen calar més a la gent. Jo també ho he notat a nivell de comentaris que he vist a les xarxes. Però, bueno, diuen que l'espai X és més tòxic. Jo no sé si és cert o no és cert. Jo he trobat una comunitat esplèndida perquè quan segueixes la gent, com que et crees la teva pròpia comunitat i no em surt aquest espai tan
tan tan fort. directe, tan fort, però sí que he vist alguns comentaris que dic, però com podem estar un altre cop aquí? Jo no ho entenc, el tema de que perdis temps, gent que té odi, no entenc com perden el temps en posar aquest odi, perquè una persona pot caure bé, pot caure malament, no està d'acord amb les seves idees, però perdre el temps a posar un missatge negatiu, pensa que això a tu et torna. I el cervell és intel·ligent, el cervell rep tot això. Aquestes coses que tu llences negatives et torna. I quan és en positiu t'enriqueix i es nota l'actitud, a la vida, afrontar. Aquí tenim que donar gràcies a la societat on vivim de totes les llibertats que tenim. Ja parlo des del col·lectiu LGTBIQ+, perquè vivim en un oasi. Quan jo explico el taller, abans de començar el taller, sempre els dic a les persones que vivim en un oasi, que si fan un exercici visual del mapa del món, Catalunya i l'estat espanyol, Europa, també. vivim i Europa, no, només el de l'oasi és Catalunya i l'estat espanyol, perquè si mirem una miqueta el mapa, a la dreta tenim a Itàlia, que ha fet Sí, un retrocés enorme, sí, sí, sí. tenim Àustria, tenim Polònia, tenim ara també Hongria i Alemanya està pujant molt l'ultradreta i llavors si ja anem a baix, si mirem els països del nord d'Àfrica i ja si anem baixant, vivim en un oasi. O sigui, a l'Orient Mitjà, l'Orient Pròxim, segons quins països d'Àsia, a Centroamèrica, Sud-amèrica, filla, en tema de llibertats vivim a un oasi, sempre els explico això, però és molt important, per això sóc activista, és que no li trobo un altre sentit a la vida, que ja que nosaltres fem això, doncs fer activisme i donar veu a la gent que no la té. I parlant sobre això, els tallers, tinc ganes d'encetar el tema. Vinga, va, sí, perquè portem anar fent tota l'estona avançadetes. El tema dels tallers de la gent gran. Tenia moltes ganes de parlar sobre això. Com ho viuen ells? Com ho viuen les dones, els homes? Quines preguntes et fan? Com et prepares el material? Perquè suposo que deus agafar un llenguatge que encaixi també amb aquesta gent gran. I, i com és? Quina és l'experiència? Doncs mira, jo el vaig crear primera perquè sóc empresari i autònoma, autoproduïda, no tinc representant, no tinc distribuïdors. Aviam si algú, fills, per favor, una persona que em distribueixi. Jo no arribo tot arreu. Doncs resulta que vaig crear aquest taller, primera perquè haig de pagar el gestor, perquè cada setmana em saluda, m'envia un emoji, nena, es diu això? Una figureta d'aquestes. Amb el maletí del diner o...? Maletí del diner. Doncs resulta que vaig crear aquest taller pensant en la gent gran fora del col·lectiu, perquè jo el que vull, el meu activisme és fora del col·lectiu. Vaig tindre que aprendre molt, vaig aprendre molt, sigla per sigla, i ja veieu que tota l'estona vaig dient LGTBIQA+, totes les sigles. Ara ha hagut, malauradament, un partit Sí. polític que ha volgut treure la Q, que ho trobo tot un despropòsit perquè precisament la Q l'explico, clar, és el que has dit tu, jo ho vull preparar per gent gran, la gent és gran, no és tonta, igual que els nens, igual que els adolescents, no són tontos, són adolescents, són joves, són gent gran. Doncs he fet un vocabulari molt proper, jo vaig tindre que entendre-ho jo, i després faig un vocabulari, els hi faig participar, és un taller interactiu, he volgut que sigui de 40 persones com a màxim l'aforament, perquè és un tu a tu, no estic en un escenari, no faig una xerrada a veure que no s'echa, em foto el rotllo i marxo, no. Ja els dic només començar que no entra examen, dic, i que es relaxin. No han de firmar res. Molt bé, els explico per sigla, els hi pregunto què vol dir, tot està fet, és casolà, m'acompanya el meu tècnic de so i el meu productor, que és la mateixa persona, tot està fet amb molt de carinyo, cada sigla amb un color, i llavors explico una per una. I tinc moltes anècdotes, estic molt contenta. A més, vull anar per tot el territori. Vaig començar a Barcelona capital i ara continuaré l'any que ve, però vull anar per tot el territori. És cert que ja he estat al Pont de Suert, he estat també a Sant Andreu de la Barca i properament estaré a l'Hospitalet de l'Infant, també aniré a l'Aleixar, també aniré a Térmens, a Lleida, o sigui que estic molt Déu-n'hi-do. contenta. Sí, i llavors és molt interessant, m'han passat coses molt maques. Mira, una preciosa, de moltes,
La primera sigla que explico és la L, del col·lectiu, de la comunitat lèsbica i de lesbiana. Doncs quan vaig acabar el taller, pensa que jo porto el meu micro de diadema i tinc un micro inalàmbric de mà. Doncs va agafar una senyora i va dir, puc agafar el micro? Dic, sí. Oh. Diu, quina és la primera sigla que ha explicat la Brigitta? Diu, la L. Doncs que sapigueu que jo sóc la L. Va sortir de l'armari. A mi no m'agrada l'expressió sortir de l'armari, però perquè ho entengueu, aquesta dona es va sentir en un espai tan segura i tan a gust I que ningú jutjava, no?, en aquell moment. ningú, la gent la va aplaudir, va ser un moment tan maco, tan emotiu, que ho porto en el cor. I l'altre contrapunt d'aquest taller, amb aquesta anècdota positiva, vaig anar a fer un taller a un barri de Barcelona i normalment la majoria són dones. O sigui, és veritat que per estadística les dones vivim més anys que els homes, no sé per què. No sé He si vist fotos que sempre són dones, la la gran majoria. majoria són dones. I quan venen homes, normalment el màxim que he tingut va ser 10 de 40 i va ser i molt feliç. Llavors resulta que sempre els dic, en els pocs homes que hi ha, dic, bueno, us felicito que estigueu aquí, dic, però clar, sou poquets i perquè vull creure que els altres homes que no han vingut és perquè ja s'ho saben, per això no venen. Sempre és en positiu. Ja se saben les sigles i per això no han vingut. No cal que vinguin perquè ja s'ho saben. Ho giro en positiu. Doncs en un taller que vaig anar, havia només 2 senyors. Doncs acabo de fer el taller, que estic una hora i mitja, depèn de la interactuació, i quan acaba el senyor felicita, ho va dir en castellà, però que es va sentir discriminado. Dic, ¿por qué? Diu, porque no ha sacado la sigla H, porque yo soy heterosexual. Y claro, a mi em va explotar el cervell, dic, però si a usted no li hace falta. Si precisament explico les sigles perquè veieu que hi ha diversitat. Dic, qui fa 2.000 anys d'història o 5.000 anys d'història, perquè no cal, perquè el tema de l'any on anem, això és una cosa cristiana que es van inventar. Abans ja existia la civilització, però dic, de tota la vida, l'heteropatriarcat, no fa falta que jo li expliqui a vostè I amb la iglesia, sí, sí. i l'Església. Dic, a vostè no li fa falta dir que és heterosexual. Vostè, la família, l'accepta anar als llocs laborals, a la seva vida. Oi que no li han preguntat que com I, ho porta? clar, i són preguntes que hi ha persones, jo he llegit molt, que hi ha persones que potser o els agraden les dones o els agraden els homes i senten preguntes que els hi diuen a ells directament que a una persona heterosexual no els hi farien. Ni t'ho O trans, plantejaries. sobretot trans. No Aquest és el vull. col·lectiu que he escoltat més preguntes que dius, I però tant. com fas aquestes preguntes al principi de conèixer la Tinc un, persona? sí, tinc un targetó, quan explico la lletra trans, m'estic bastanta estona i sempre els dic que per mi la sigla de la T, que trans és molt inclusiva, perquè trans vol dir transgènere i transsexual, llavors van voler que sigués trans, sempre explico que hauria d'anar la primera del col·lectiu, perquè és la que més ha patit i ha estat invisibilitzada dintre del col·lectiu. I llavors sempre la reivindico molt. I clar, aquestes preguntes a les persones heterosexuals no se'ls hi fa cap d'aquestes. Llavors tinc un targetó, quan acabo d'explicar les sigles, que el vaig titular, aquest targetó, el vaig titular Maneres d'ofendre. Però ho explico en positiu. La base des del carinyo, perquè sense voler preguntem o insinuem o diem frases amb tot el carinyo sense saber que millor estàs ofenent una persona. I la gent gran, quan els explico frases, amb una parella de 2 homes o de 2 dones, qui fa d'home o qui fa de dona a casa? Doncs si són una parella d'homes homosexuals, ningú fa de dona a casa, perquè no els agraden les dones. Llavors, clar, ho diuen en carinyo, o una persona trans, molt bé, però tu com et deies abans? O quin és el teu... No pot ser que et diguis, saps? Llavors, és des del carinyo. Jo tot ho giro en positiu. I llavors, clar, al taller estic recollint una de vivències molt maca que us convido quan vulgueu, perquè ho he fet per la gent gran, però mira, per exemple, que ara m'he recordat, vaig estar a Sant Feliu Sasserra i allà va ser preciós perquè va ser intergeneracional. Va ser sorpresa meva. Jo vaig sortir, em van presentar, hi havia avis,
pares i nets. I va Els ser tan acompanyaven maco, també, no? Suposo els familiars. va ser molt maco. I dintre d'aquell taller havia també uns pares amb un nen trans. Va ser preciós. O sigui, vaig preparar-ho per gent gran, però al final és per tots els públics perquè jo m'adapto. Sí que és veritat que els nens vull creure que els hi donen a les escoles educació sexual i m'estic trobant que no la donen així. I llavors, clar, doncs mira, si haig d'anar a escoles i instituts, oberta, a disposar. Jo crec que això seria el missatge més important, no?, de les escoles, vull dir, que fos una xerrada que poguessin també preguntar i sense jutjar, perquè crec, almenys des de la vessant que jo he viscut en institut, la por també és sentir-te jutjat. I si sents que en aquell grup pots parlar i ningú es riurà, doncs t'atreveixes a potser fer més preguntes que et queden clar, sobretot en educació sexual. Clar, això és el que passa, el de l'entorn de seguretat que he dit abans, és molt important perquè la ignorància és molt atrevida. Llavors, i el desconeixement. Quan tu coneixes o aprens una cosa, ja la veus d'una altra manera. Per això, quan acabo el curset, el taller, jo, clar, he estat 8 anys fent de comunicadora i si tingués que posar un titular, el meu titular del meu taller seria per un món lliure, divers i inclusiu. I la gent això ho entén, perquè quan acabo el taller els hi faig aquesta mica de resum amb aquest titular i la gent ho ha entès. Va passar-me, quan vaig acabar un taller, que una senyora es va apropar i em va dir que no sabia que darrere de cada sigla havia tant patiment. Això em va emocionar molt, perquè jo no ho havia vist mai així. Jo vaig explicar les sigles, però aquella dona es va emocionar i em va dir jo no sabia que havia tant patiment. Com una altra senyora em va dir que totes aquestes lletres, aquestes sigles, abans no existien. Que d'on era això, no? Dir, no, no senyora, no és que no existís, és que estaven invisibilitzades cara a la societat. Que li preguntin al Federico García Lorca, per exemple. Clar, però clar, hi ha tants, perquè això no... El tema de l'orientació sexual, el primer que explico en el taller, per començar, a la gent gran amb un vocabulari molt proper, és la diferència entre sexe i gènere. El més important que explico és això perquè ho entenguin. I allà m'espero. I quan ja ho han entès, llavors tot l'altre ja flueix, vas sol, perquè ja han entès a diferenciar el que és el sexe de lo que és el gènere. Llavors és molt important, perquè no és una cosa, mira, és que és una cosa moderna, la joventut ara els ha vingut com de cop i volta. Doncs no. La diversitat ha existit tota la vida. A més, les èpoques antiguíssimes era una cosa normal. L'època grega era una cosa normal. Ho hem parlat abans amb l'Eva dels videojocs. De fet, hi havia imatges que vaig trobar de l'època egípcia i grega que les estava intentant ficar en la presentació del directe i deia, no sé si puc ficar això, perquè hi havia unes imatges, potser eren de dos homes que s'estaven agafant no la mà, sinó l'altra mà, la mà de sota. També hi havia imatges de potser d'objectes sexuals i per tant he dit, anem a ficar imatges més centrades que no em beneixin al Twitch, perquè depèn, depèn de la persona que ens vulgui castigar, per exemple, ho podria fer perfectament. Però és això, demostra que de tota la vida ha passat... Hi ha gravats, hi ha mm, gerros de ceràmica que hi ha gent fent actes sexuals del mateix sexe. Al revés, els lluitadors, els gladiadors, això és cert, està contrastat. Ells tenien relacions homosexuals, els vikings també. estava al revés, estava potenciat i ben vist. Per què? Perquè les dones només les tenien per criar o deia que els homes es perdien i perdien força quan tenien relacions amb les dones. En canvi, amb homes era diferent, era una altra cosa, era com per descarregar, perquè m'entengueu, no? Però, i totes les... És que la cultura, inclús el professor amb el deixeble, eren unes relacions naturals, naturals. Les dones heu estat invisibilitzades, però molts homes també han estat invisibilitzats. Ara em ve al cap Aníbal, per exemple, no? Un gran guerrer, un gran lluitador. Era homosexual, però en venen molts, però tapats,
perquè sembla, per això ja es va encarregar, com has dit tu, l'Església Catòlica ha fet molt de mal, molt moralista i molt adoctrinadora, i ells tenen, a una de les seves clàusules per entrar, tenen el celibat, que jo l'explico. Quan explico una sigla, la última sigla que explico, la A de sexual, explico del celibat i ells no ho han respectat. Ells mateixos s'ho imposen i ho fan pel darrere i ho fan abusant. I És que encara ara em surten poso sèria. casos. Sí, sí, i encara Ara em arrosseguem. poso sèria. És horrorós. Nen, anem a canviar de tema, perquè això avui és una jornada positiva, de solidaritat, que ja he anat fent un seguiment i, escolta, que està Déu-n'hi-do la gent que solidària és, nena, que estic molt contenta. Ara també estava pensant, no ho he dit abans en l'altre directe, però clar, l'Església anava ficant, me'n recordo, en estàtues clàssiques, la típica folleta per Fulles de tapar parra, sí, i tot això. pel darrere anem abusant de menors, anem violant, anem maltractant, o sigui que, filla, anem a canviar un positiu. Va, alegria, una altra pregunta, va. Clar, després d'aquest taller, quins altres espectacles podem trobar en el teu perfil, si Doncs algú vol mira, contractar? sí, molt bé, així m'agrada que facis promoció, nena. No, doncs mira, com us he dit, la meva web és molt fàcil, és brigittalamour.cat i allà tinc diverses coses, diversos productes. Doncs resulta, bueno, una cita amb la Brigitta, que és un espectacle molt xulo i a més es diu Una cita amb la Brigitta Aquí en tenim perquè una avui. és que hi ha una cita real i li faig amb una persona de sorpresa. Aquella persona, quan vaig a qualsevol municipi, pregunto a una persona que hagi fet algun bé per la comunitat o que la comunitat li vulgui agrair. I és una cita de debò. I està preparada molt de carinyo. O sigui que, i llavors hi ha un missatge. És una hora i mitja que passen moltes coses. Estic jo sola a l'escenari, hi ha monòleg, hi ha interactuació, hi ha cançó, van passar moltes coses, és molt xulo, és autoproduït, vaig fer una inversió milionària perquè vull que la imatge és molt potent, vesteixo allà on vaig, als teatres, auditoris, els vesteixo de la Brigitte Lamour, que és tot fantasia, és el vellut, Les és el imatges rosa. són espectaculars. Sí, És sí, que sí. estic molt contenta, vaig invertir, vaig contractar el millor operador de llums, que em vaig poder permetre, un bon fotògraf, el meu director, que és el Félix Herzog, que és un noi jove alemany que m'aporta recte, alemany i català, però és un espectacle molt maco que tinc moltes ganes de girar-lo. I després tinc el taller de les sigles, tinc també faig de presentadora d'events, faig molts actes i sobretot, que això m'omple molt d'energia i de positivitat, és totes les coses que faig benèfiques, que estic molt contenta de poder col·laborar, bueno, doncs com avui, nenes, com avui, m'encanta. I quan m'ho veu oferir vaig dir, doncs vinga, va, que a més, a mi aquesta hora és ideal, perquè aquesta hora és la que començo jo A a despertar-se. despertar. Sí, sí, sí. Tot i que sóc transformista de dia, que sempre ho reivindico molt, perquè sóc transformista de dia. M'agrada sortir fora del món de la nit i portar la diversitat per tot arreu de dia. Però a aquesta hora em va estupendo, i més avui dissabte, que, bueno, estic esgotada, però estic molt contenta d'estar aquí. Jo me'n recordo també en el tren una vegada, compartia com de dilluns a divendres un senyor que portava una faldilla. Però una faldilla amb tacons, anava vestit com d'empresari, però amb faldilla de tub, ben arreglada, amb la seva maleta, baixava sempre a la mateixa parada i sempre me quedava mirant i deia, és que clar, és el que dius, normalitzar de dia que unes persones puguin vestir-se així i que ningú problema. Tot això és el moviment queer. És un moviment que jo l'adoro perquè quan l'explico, la sigla Q, la gent gran, clar, es queden sorpreses perquè no ho havien escoltat mai, no saben de què és, perquè és veritat que és nova aquí a l'estat espanyol, perquè l'origen és als Estats Units, i a més de dones dissidents, negres i lesbianes, van ser les primeres que van dir no, el col·lectiu gai el van crear homes blancs de poder adquisitiu alt. Llavors elles van ser dissidents i fora de lo que era mascle-femella, home-dona, heterosexual, cisexual. Llavors són molt activistes i, clar, això és donar normalitat. I aquesta persona que anava en faldilla i ara és això, l'expressió de gènere,
que hem començat al principi de la xerradeta, doncs és això. Al final, ser lliures i respectar. Al final és respecte. A mi no m'agrada la paraula tolerància. No la utilitzo mai perquè considero que a mi no m'han de tolerar. A mi m'han de respectar. Llavors, sempre és respecte i la diversitat. Mentre no facis mal a ningú, i ja està. Parlant sobre activisme, clar, ens has explicat tot el que fas. Considero també que doncs, et sents activista. Nosaltres som una associació sense ànim de lucre, per tant, diguem que també fem una mica d'activisme amb el videojoc en català, Ah, en promocionem català, sí jocs que senyora. estiguin en català, també intentem fer reunions, comunitats, ens intentem trobar tots per donar abanderat, no, el llenguatge en català, per poder expressar-nos com ens podem sentir. En aquest sentit, quines accions has fet i què és el que d'acord tan alegres de poder reivindicar? Doncs mira, de manera natural, de sempre, a mi m'ha sortit sempre, tot ho he fet en català. Sempre. No m'ha sortit mai de fer-ho en castellà, que no tinc cap problema, i en cap idioma, perquè jo tant de bo sapigués més idiomes, perquè m'encantaria. Vaig estar aprenent alemany, francès, anglès, rus, però de sempre, de manera natural, ho he fet en català, perquè estic a la meva terra, estic amb la meva gent i ens ho hem de creure, perquè si l'altre dia precisament ho explicava amb uns senyors, que si hem arribat al 2025 amb la nostra llengua, quan a nivell històric s'han encarregat d'intentar eliminar-la i esborrar-la, si hem arribat fins al 2025, hem de continuar fent-ho. Llavors, de manera natural, sempre he fet els meus espectacles, les meves interactuacions, les meves gales, tot en català. I és curiós perquè fa uns anys que molta gent m'entrevistava que com és que ho feia en català. Ens passa també. Ens Sí, no, pregunten que per què fem directes en català. i dic, no ho entenc, és que jo no entenia la pregunta, dic, és que no ho entenc d'una altra manera. Hi ha molta gent que em diuen, com és que, diu, per què no amplies ara que estic Ara, per cert, mira, us daré una primícia, una exclusiva, perquè vull preparar un pots de gat, nena. Saps el que és, no? Un pots de gat, allò Pots de de la gat. ràdio. No sabia. Sí, doncs jo li dic pots de gat, perquè li diuen podcast, com es diu allò? Ah! Clar, no Podcast. m'has entès, perquè clar, jo m'he inventat el meu vocabulari. Un podcast, sí, de la Molt bé, ràdio. doncs pots de gat. Doncs prepararé un i em fa molta il·lusió perquè molta gent m'ho deia. I ja em van dir, diu, per què no poses un nom que sigui com neutre? Perquè sempre estan amb aquella cosa de si ho fas en castellà arribarà tota la gent de Sud-amèrica. Filla, el dia que em truqui algú de Costa Rica, de Venezuela, d'Argentina, cap allà que vull. Però sent jo, i si tinc que parlar i fer una cosa en castellà, la faré, però tant de bo arribés als 9 milions de catalans que vivim aquí, dels països catalans. De O fet, hi ha sigui gent que francesa que es queixa molts cops, gent occitana, ara, que algun cop necessita doncs, parlar amb algú en català o buscar contingut i al final s'ho troba en castellà, per exemple, a cadenes de televisió, que per exemple hi ha un programa que potser estigui en català i en castellà, doncs aquesta persona no podria entendre-ho perquè només coneix el català i el francès. clar. No, doncs mira, jo no he tingut mai cap problema amb l'idioma. Quan allò que et deia d'anar pels barris i donar veu, molta gent que porten aquí molts anys i no em parlaven català, amb mi feien l'esforç, m'entenen i em contestaven com bonament podien, però també he rebut molta gent que gràcies a una servidora van aprendre català. Aprenien català veient els meus recorreguts pels barris de Canàries, de Galícia, Això és lo persones maco. molt, persones d'Alemanya. Em va fer molta il·lusió. Diu, hem après català. I, nena, ja no t'ho perdis. Em vaig trobar l'altre dia amb un noi que em va dir que gràcies a una servidora, ara està parlant a l'ego, parla a mi ego, però Bueno, que gràcies brilli, a... no?, una mica. Mira, avui no porto res lluentor. No, he vingut molt dels anys 70. Doncs resulta que un noi em va dir que gràcies a una servidora se'n va anar a viure a un barri de Barcelona, perquè quan vaig mostrar-lo, diu, el vas mostrar amb tant de carinyo que estaves tan a gust allà, diu que no tenia ni idea que existia, diu, i gràcies a tu em vaig comprar un pis allà. O sigui que nens, a gent immobiliària també.
I ara que dius això de l'idioma, a Instagram em surt una persona que diria que també fa espectacles, no me'n recordo el nom, però fa curs d'Instagram que agafa a persones que fan transformisme i els fa gravar en valencià, les frases. No me'n recordo com es diu la persona, després t'ho passo Ah, si vols riure, fa frases en valencià d'aquestes de paelles, frases fetes del dia a dia, antic, sí, també. sí. Em Ah, pixo de riure. Després et ah, passaré el canal si no coneixes. no, no ho conec, perquè jo a TikTok sí que hi ha una noia drag, una persona drag queen, perquè hi ha drag king també, però hi ha una persona drag queen valenciana que em va fer molta il·lusió perquè em va dir que era un referent. Jo no ho sabia, m'ho van fer arribar i em va dir que jo era un referent per a elles i em va fer molta il·lusió perquè jo no em dono compte. Jo ho faig de manera natural i que aquestes noves generacions doncs se'n recordin d'una servidora o en tinguin com un referent. Bueno, la Jessica Pulla, que també és una drag queen, Sí, la segueixo també. sí, doncs ella m'ho va dir, que jo va ser un referent, que per ella, quan em va veure a televisió, doncs estic molt contenta que pugui ser un referent i sobretot en la nostra llengua. Bueno, el que feu també a gaming.cat, és que és això, és posar en valor el que tenim. Nena, la Rosalia fa més pel català que de vegades moltes campanyes d'altres coses. Llavors, clar, eh, a Crec que ja sé vegades, quina vols dir. sí, però no ho diguem. Llavors, clar, llavors penso, que bé, doncs no costa res i hem de ser nosaltres mateixes. Si és que, si surts fora, mira, França, que està aquí al costat, els francesos, si tu no li dius bé la paraula, no fan el veure que no t'entenen, que El sou cafè amb llet. el cafè amb llets i ho saben, que tu vols demanar un cafè i aguanten. Ja si te'n vas a París, que és la capital, i penso, doncs mira quina sort. Ells donen per fet que tu estàs al seu país i que tu has d'aprendre el seu idioma. I aquí venen i és al revés. Ho girem i si no d'allò, no, ens fem per antena, li canviem en castellà. No, no, s'ha de fer amb respecte, però nosaltres hem de valorar la nostra llengua i l'hem de reivindicar. És que aquí hi ha una línia molt transparent, molt línia, gris, que és entre el que ve a ser no canviem la llengua perquè és la nostra i tu has d'entendre, i després hi ha una altra de és un país europeu, parlem moltes llengües, sempre passa el mateix. Hi ha una llengua gran i una llengua més petita, minoritzada, que la minoritzen i al final sempre la gran acaba menjant a poc a a la minoritzada. És que bueno, jo era una gran admiradora de la Carme Junyent i Aquesta frase aquesta, és d'ella, de fet. sí, és que ara m'ha vingut a ella, gràcies a tu m'ha vingut a ella, i, i aquesta dona va rebre moltes crítiques pel tema del vocabulari inclusiu. El vocabulari inclusiu, un dia també podrem fer un taller jo del vocabulari inclusiu, perquè saps el que passa? Una servidora és inclusiva, tota sencera. Llavors a mi em costa el vocabulari inclusiu, però vaig aprendre, gràcies al meu director del meu espectacle, el Fèlix, em va dir, ves utilitzant el vocabulari inclusiu perquè saps el que passa? Que tu, que ets un referent per molta gent, també que ho vagin escoltant, que no els hi soni estrany. I a més, la frase lapidària que em va anar molt bé va ser i a l'ultradreta li fot tant que només per això ja val la pena. Doncs a partir d'aquell dia vaig introduint parauletes. Però sí que és veritat de que les llengües, ella, que era una gran coneixedora d'aquestes llengües minoritàries, si faries creus de les llengües que han desaparegut. Llengües que han desaparegut. I aquí reivindiquem el català, que al final, no sé si som 12 milions de persones en el País Valencià, amb l'occità, però és que a la franja també es parla català. Al Japó hi ha un casal, també. Ah, clar, llavors quan refereixo que no som tan minoritaris, però hi ha moltes... A l'aranès, és que si no es perdrà perquè si no l'utilitzem es perden i han desaparegut moltes llengües. I ja no et dic al Brasil, per exemple, que hi ha tantes llengües de tribus indígenes, primera que se les estan carregant amb ells, estan acabant amb tot el seu ecosistema i estan acabant també amb les seves llengües, no? Nena, que hem de reivindicar lo nostre, però en carinyo. Llavors, allò de que sembla com que maleducat, no? Si no t'entenen, també ho has de captar, perquè llavors diu,
m'entens? Jo mai he tingut, al revés, sempre ho pregunto. I la gent diu, no, a ti t'he entendido. Dic, bueno, porque yo vocalizo muy bien, sempre ho giro en positiu, no? Però és molt important, però això ja ho veus. Si veus que la persona no t'entén perquè és nouvinguda i no, doncs ja fas perquè t'entengui. Clar, doncs mira, això vol dir tal. O sigui, intentar que t'entengui, perquè girar-ho seria el còmode i a la inversa, com us he explicat del barri del Raval, quan vaig als llocs sempre els hi parlo en català i m'ho agraeixen, perquè em diuen que si Que ningú no els hi parli. parlem ningú en català, clar, ningú, doncs elles tampoc podran parlar-lo mai. Llavors no s'acaben de llançar a parlar-lo. Diria que és el SICS, no recordo com es diu, SIKH, SIC. La comunitat SIC és Sí, una de les comunitats que parla més català dins de Barcelona. sí, a més, allà al carrer Hospital, en el Raval, tenen un dels temples, no? I jo, una servidora, doncs, vivia al carrer d'en Robador, cantonada amb el carrer Hospital. Llavors, clar, jo passava cada dia i em va sobtar en positiu que els escoltava parlar en català. I em va fer molta il·lusió. Sí, sí, A molt bé, nena. Tarragona, me'n recordo que a Tarragona també hi ha un barri de gitanos que parlen català. Home, i tant, a Camp Clar. Per tant, hi ha com A Camp comunitats Clar. que pensem Nena, que estàs no molt parlaran, però... informada, Digue'm? que estàs molt informada. Sí, sí. M'agrada escoltar la xarxa. Doncs bé, m'has dit moltíssimes persones, m'has dit noms de persones que fan també caracterització, m'has dit persones com Carme Junyent. Quantes persones has conegut a la teva vida? Clar, per edat, nena, clar, he conegut tanta gent, però estic molt contenta de conèixer molta gent que per mi eren referents. Si miro per la part artística, afortunadament gaudeixo de l'amistat, per exemple, de la Hilda Lobe. La Hilda Lobe és una transformista de 99 anys, encara activa, Uau. amb una vida molt dura. I precisament l'altre dia, bueno, el dijous vaig presentar una cosa pel Ministeri de Igualdad del Gobierno d'Espanya i se li va fer un homenatge molt maco a la Hilda. Llavors, amb ella he tingut la sort de conèixer-la, que és un referent per mi, i de gaudir de la seva amistat. A nivell actoral, he conegut a grans actrius, grans actors, i llavors també t'haig de dir que a molts m'hagués agradat no haver-los conegut, perquè els tenia idolatrats i el tu a tu, a vegades dic, mare meva, quin desengany de persona. O sigui, hi ha molta gent que és personatge i no és persona. Però en positiu, molta. Després, amb el tema cultural, he conegut a tanta gent a nivell polític, a nivell empresarial. Bueno, molt contenta. He conegut a molta gent. No sé, t'haig de dir noms. És que seria com una mica falta de respecte, perquè en deixaria molts, però m'han marcat molt. Per exemple, bueno, molts. No dono noms, però contenta, sobretot, i gent molt activista. Perdó, nena, que portem una hora xerrant. Una mica d'aigüeta, tot i que ja a aquesta hora ja hauria de prendre ja un vermut de Reus, Jo te convido. Doncs he conegut molta gent, però i amb el tema d'activisme sí que he tingut la sort, i això sí que et dic noms, el gran Armand de Fluvià, l'Eugeni Rodríguez, el Jordi Petit, el Jordi Sansó, tota aquesta gent que van ser els pioners a l'estat espanyol de tot el moviment LGTBI i bueno, el Quim Roqueta dels Reis Positius, a molta gent activista. El Pepe Rubianes també? Ah, Ah! sí, com ho saps? Doncs mira, vaig tindre la sort de conèixer fa molts anys i a més em va dir que, bueno, que era la bomba, que me do palique, i clar, que m'ho digués ell, que jo li idolatrava, i el Carles Flavià, m'agrada que ho diguis perquè el Carles Flavià vaig tenir la sort també de tractar-lo molt de carinyo, i precisament li vaig oferir, perquè per primer cop a la història, una transformista va fer unes campanades amb una televisió pública. Qui va ser? Doncs una servidora. On va ser? Sí. Nena, vius que això no ho sabia, No ho he vist, això. On va ser? Quina cadena? A BTV, i va ser la bomba. Llavors em van demanar que qui volia d'acompanyant per aquella nit tan especial i vaig dir-li en el Carles Flavià. Malauradament, estava molt malaltet i ja no va poder ser. Llavors, per la part benèfica, vaig tindre la sort de conèixer el pare Manel i ell
el Pepe Rubianes, el pare Manel, el Carles Fabià, doncs feien aquesta gala del Guanyat al Cel, que és una gala solidària, i vaig tindre la sort que quan ell, pobret, el Carles Fabià, va traspassar, doncs una servidora li va agafar el relleu. Llavors, el pare Manel vaig tenir la sort de conèixer-lo i tindre la seva amistat, i aquests noms sí que te'ls vull dir perquè són gent molt important, molt activista. També Sor Lucía Caram, que li tinc molt de carinyo, i molta gent anònima que fa molta feina de manera altruista, hi ha molt voluntariat, molta gent, tinc una amiga que es dedica a anar a buscar gent a la Rambla del Raval a Barcelona per les nits perquè no caiguin a la prostitució, ni a la delinqüència, ni al món de la droga, i se'ls dona classes de formació perquè entrin a circuits per aprendre el català i el castellà i puguin entrar a formació. O sigui, gent anònima també, perquè sé que el glamour agrada i el famoseo, però he conegut a gent molt activista de moltes causes. No em vull oblidar del sindicat de llogateres, perquè és molt important la feina que fan. A Barcelona, sobretot. No, però ja s'ha estès a tot arreu. I a nivell estatal també, amb l'Enric. Jo vaig tenir la sort d'entrevistar-lo fa molts anys i aquest noi, gràcies a ell, s'està canviant tot. La llei de l'habitatge, s'estan posant les coses al damunt, perquè és un drama social. I tenim veu, també, clar, clar. Molta veu, sí, sí. I per acabar, mentre se'n refresques, és que portem ja una hora, eh? Sembla que no, però ha passat ràpid i a la vegada ja estic mirant l'hora i dic... Què dius? Ja queda poquet? Sí, sí, sí. Però si no m'has deixat parlar. Sí, sí. Podem seguir després del directe, si jo vols. Jo estaria 3 hores. Després de tot això que hem estat parlant, clar, el punt que també en algun moment penso i noto també és que potser costa, no?, de moure a gent jove que està entrant, sobretot en temes d'activisme, sobretot en temes d'implicació de col·lectius. Per què penses que està passant això? Doncs mira, malauradament, és cert, també dir en positiu, que ja sabeu que jo ho giraré en positiu, malauradament és cert, i trobo l'explicació que, afortunadament, s'han aconseguit tants drets i tanta llibertat que no teniu la gent jove, no teniu aquesta necessitat de sortir al carrer. Tot i que, com us he dit abans, les lleis i els drets els vam aconseguir, però les mentalitats costa molt de canviar-les. I com us he dit abans, malauradament hi ha molta gent jove que amb missatges populistes que et van minant, han tirat cap a l'ultradreta i ells ho veuen com una cosa de dissidència. I és al revés, perquè aquesta gent de l'ultradreta no vol a ningú. Només volen, aprofitant-se de la democràcia, imposar la seva dictadura. I llavors, la línia és molt fina i sempre m'agradaria que la gent jove estigués sometent aquesta informació, la contrastés, perquè sempre ho explico, que ens ha costat molt d'aconseguir aquestes lleis, però és molt fàcil que ens les treguin, molt fàcil. I això sí que m'agradaria que estiguéssiu al tanto i que féssiu comunitat i que féssiu xarxa i sobretot activisme. Jo, per la part meva, la part que em toca, les drag queens, jo soc transformista i l'única diferència que hi ha, perquè molta gent m'ho pregunta, quina diferència hi ha entre transformista i una drag queen? Les drag queens ara ja és una expressió artística, com nosaltres també la teníem, però nosaltres som activistes perquè vam tindre, és una manera de lluitar. Però jo pensava que el nom de drag queen, el nom de queen ja com que ajudava, no?, a donar aquesta imatge de teatralització, d'espectacle... Sí, perquè és que és això, és d'expressió artística. I transformista, nosaltres utilitzem el transformisme per reivindicar. I ho fèiem perquè també era un activisme a l'època dels anys 60, 70, 80. Nosaltres no ens podíem permetre el luxe d'anar a veure les grans divas de l'època, si et dic una Concha Piquer, una Rocío Jurado, tota aquesta gent, i llavors el que fèiem era imitar-les i portaven en el col·lectiu que no tenien quasi per menjar, els hi portàvem aquesta fantasia que us he dit abans, els hi portàvem això en l'escenari, aquestes caracteritzacions. Paco España, la Violeta la Burra, tota aquesta gent portaven aquesta màgia, aquest glamour, perquè la gent
treballadora no es podia permetre anar a veure aquestes grans artistes. Llavors, l'única diferència que hi ha és que les drag queens, és més, hi ha una expressió artística que els hi dic que, afortunadament, elles no han de reivindicar res, però sí que els hi demano que tinguin discurs i que se'n recordin que perquè elles estan vivint avui la llibertat va haver gent que va lluitar molt. Llavors, a mi m'agradaria aquest missatge a vosaltres, jovenets i jovenetes, que estigueu al tanto i, sobretot, en debatiu i amb dades i hem d'acabar amb aquest feixisme perquè no ens estimen a ningú. Llavors, l'únic que sí que us demano que sigueu sent activistes. I al final, el que he dit abans, aquest titular acabaria jo així, és per un món divers, lliure i inclusiu. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies pel missatge perquè, a més, nosaltres com a associació també reivindiquem, no?, que la gent s'impliqui tant amb l'idioma com també per fer comunitat. I, a més, també les xarxes són molt importants perquè a vegades he tingut contactes... Bueno, a tu, per exemple, et vaig conèixer a les xarxes i gràcies a això doncs, estem anant en directe. Això per mi és una cosa superxula i en algun moment nosaltres li diem desvirtualitzar quan veus a la persona de cara a Lluís i la pots saludar, doncs això també és la màgia que tenim, no? Primer ens coneixem online, juguem, connectem, comuniquem, i després quan veus i coneixes a la gent de cara, doncs és el moment màgic, no? de la xarxa. La gent que t'estigui ara mateix escoltant, quins espectacles poden seguir, quins espectacles venen ara al desembre, si n'hi ha algun, pel gener, què tens a la vista? A la vista, el més proper, estic fent un musical, però només queda la setmana que ve, perquè avui ja és dissabte 14, em queda la setmana que ve, que es diu Vuelo en Tierra. Això ho faig a una vila modernista, allà a la Via Augusta 240, i és superinteressant, és una cosa musical molt divertit, però molt xulo, i també té un missatge d'empoderament que, si tu vols, pots, que per molt que sigui un tòpic és així. I després, doncs, bueno, seguiré fent els tallers, afortunadament, obert a contractacions, i tant de bo doncs, pugui anar per tots els municipis, per tot el territori del País Català, dels Països Catalans, a fer el meu espectacle on necessitem la Brigitte. O sigui que esteu al tanto, a les xarxes, que estic a totes, seguiu-me, perquè ens ho passem molt bé, i m'ha agradat molt el que has dit de desvirtualitzar. O sigui que, nens, quan vulgueu, gaming.cat, aviam si fa algun dia una jornada i em convideu perquè tindria ganes també d'abraçar-nos i petonejar-nos com Déu mana, perquè ja formo part de gaming.cat i estic molt contenta de formar part d'aquesta comunitat. M'encanten els jocs. Aviam si un dia m'ensenyeu a jugar d'aquesta manera virtual, perquè no sé fer-ho, però els jocs m'encanten i som molt de joc de taula també, perquè això crea molta comunitat, molta xarxa, m'agrada molt, i sobretot intergeneracional. I abans d'acabar, m'agradaria preguntar-te si tens comunitats que vulguis donar veu. Per exemple, si algú que ens està escoltant vol entrar en alguna comunitat, quina podria tenir a la mà, a les xarxes, o bé, per exemple, en Casals, a Barcelona, en alguns jocs que coneguis tu de primera mà que poden accedir-hi? Mira, el més fàcil dintre del col·lectiu, per exemple, és anar al centre LGTBI, que és allà al carrer Comte Borrell 22, això és a Barcelona, però sí que és veritat que ara hi ha tot un desplegament que es diu SAI, que és el Servei d'Atenció Integral, i tots els municipis ja tenen un apartat dintre pel col·lectiu LGTBI, però si voleu, a Barcelona hi ha aquest lloc que us he dit, perquè és el primer centre LGTBI de tot l'Estat que es va crear aquí, a Barcelona, és molt important això, i si no, el SAI que us he dit, a qualsevol municipi del territori, ho podeu trobar perquè hi ha moltes associacions LGTBI. Al final és per una societat millor, ja pel col·lectiu perquè estiguem lliures, però això repercuteix en la resta de la comunitat. Perfecte. Ha sigut un plaer. Farem ara mateix una petita transició. Passarem als companys de Catcom que ja fan l'última Ai, per l'últim favor, quart que queda ja del directe. quins nervis. I ells ja faran també l'esdeveniment, que us explicaran com faran, i després, per acabar, doncs, farem el comptador final. Però recordem també que l'enllaç de Migrana d'Arena estarà obert durant més dies per si algú més endavant vol fer alguna recaptació, vol fer alguna donació, vol passar-ho a familiars, etc. Per tant, doncs, aguanteu aquí l'últim directe, doneu-li suport a Catcom, que faran unes 2 horetes de streaming,
i ja s'ha acabat el dissabte. Vull dir, ha sigut intens, però també ha sigut un plaer parlar amb totes les persones i sobretot amb tu, Brigitta, que ens No, fas jo com soc l'acte de d'aquí. clausura. Sí, això sí, però orgullosa de que totes les persones que han anat passant durant el dia i seguiu col·laborant perquè, com bé has dit tu, això encara està obert, encara que acabi el directe, això encara continua, o sigui que seguiu col·laborant, que és molt gratificant col·laborar, us quedareu tan a gust perquè és molt important i a més aquesta ajuda és directa i això t'omple el cor i bueno, és molt important perquè mai saps si tu ho pots necessitar. Moltíssimes gràcies. No marxeu, fem la petita transició i us passem a Catcom. Adeu!